sabeu, ahir a la matinada ens deixava una de les actrius més importants de la sèrie catalana. No és costum d'aquestes tres fer cap menció especial a cap tema ni persona, al marge dels que estan a través dels tradicionals complets, precisament en aquest moment de l'espectacle. Avui, però, és un dia especial. Trencarem la tradició perquè és especial són el motiu i el personatge. S'ha deixat l'Anna Lizarán. Aquí no ens atrevirem a posar adjectius perquè les darreres hores ja s'han dit quasi tots, perquè de tots és coneguda la seva vàlua professional expressada en una dilatada i de prístics sobre els escenaris. Recordant només que, com tants altres actors de l'escena catalana, els seus orígens van ser en el teatre més proper, a la seva esparreguera natal. Allí es va iniciar fent papers als pastorets de la passió. També recordar i agrair-li la seva participació en la creació de projectes com Els Comediants, el Teatre Lliure, que tantes hores de creació artística especial ens han ofert que encara pot durar. Finalment, agrair-li el seu treball en cadascuna de les seves interpretacions en teatre, cinema i televisió, que des del drama més descarnat fins a la comèdia més elevada, ens han mantingut expectants i impressionats a les nostres butaques de sopes. L'Elisaran forma part ja de les personalitats d'aquest país amb un reconeixement unànime que li ve exclusivament del seu esforç, del seu talent i de la seva dedicació. Vagi per ella el reconeixement d'aquests pastorets i de tota la seva gent.